que tornin avui a este poble fainer, on vivia tan tranquil. Quines intencions porteu i què vos dut per ací en quant a este poble ha tingut el poder de Sarrodís? Porto una imatge important que pot ser de bon profit. Aviseu al vostre alcai que volem parlar precís. En el nom d'Alà, el Déu, el Clement, el Misericordiós, vos donem la benvinguda de bona fe i de tot cor i s'encontrem predispostos a escoltar vostres raons. Tot el món coneix que quan els vostres antecessors invadiren tota Hispània derrotant els visigots, moltíssims cristians fugiren del servilisme o la pau i anaren a refugiar-se en les muntanyes del nord, formant punts de resistència que creixien poc a poc. Alguns d'ells foren absorbits per altres veïns més forts i així nasqueren les regnes d'Astúries i de Lleó, de Castella i de Navarra, els comtats i el d'Aragó. Tot això és molt complicat, com a fruit d'un llarg procés, perquè alguns dels reis cristians es feren la guerra entre ells moguts per les apetències, les enveges, l'interès per les disputes dinàstiques i l'ambició de poder. Més encara, que és un mal que afecta a molts homes i del que poquets escapen, com ho demostreu els moros des del diumenge al dissabte. Després d'aquella conquesta, tingueu les vostres baralles de guerres tribals a mort. Després de les esperances del magnífic califat, sorgiren els reines taifes. I al desfer-se el gran imperi dels almoràvits, vinguéreu a dividir-vos de nou. I després dels almohades, que també van anar derretint-se, tornàreu als reines taifes, cada volta més dèbils per l'ambició d'uns i d'altres. No podem negar que les coses així han succeït, però tenim confiança de dominar els perills, de que la vida millore i ens favorisca el destí. No tingueu tant d'optimisme, perquè els assumptes polítics resulten més problemàtics, complicats i difícils. Els reis dels regnes cristians desitgen en lo més íntim del seu cor el capturar aquestes places i llocs que queden en mans dels moros. Volem trencar l'equilibri i tal és la idea mare que duen des d'un principi que van sortejant tots els maleficis que retracen alcançar l'objectiu final explícit. Per això, entre ells es feren diversos pactes jurídics, repartint-se de paraula regnes, castells, beneficis, de forma que cadascú coneixia tots els límits de les terres a guanyar, engrandint el seu prestigi. Tot això té un fonament general de veritat, però en moltes ocasions han sigut els resultats diferents a lo previst. Coneixem que alguns tractats s'han desfet al cap del temps, han sigut arraconats o s'han complit d'altra forma com estaven pactats segons noves conveniències i interessos de les parts. Però altres s'han complit bé en diverses ocasions, recaudant-se dels tractats que afecten a la qüestió, el de Turient i Cassola, que eren diversos reis que volien per l'expansió de Castella i d'Aragó, repartint-se en teoria els regnes i possessions de sarraïns de València, Tènia i Múrcia, sobretot. Però al portar a la pràctica totes aquestes previsions, sorgiren dificultats, dubtes i complicacions. I fa poc
han fet el Tractat d'Esmirna entre l'infant Don Alfons per la banda de Castella i el mateix conqueridor. Coneixem aquestes històries i sabem per altra part que el rei en Jaume respecta la frontera de Viana i no segueix cap al sud noves terres conquistant perquè el regne de Múrcia és de Castella vassall. Però què tindrà que veure tot això que estem parlant en l'actual situació dels morts valencians que per força i valentia hem pogut recuperar unes viles i castells que eren nostres fa 10 anys? La cosa està més que clara, sense dubtes de cap classe. Si una volta conquistada tot el regne i les comarques és a raïs d'una zona, es juguen desbordant-se, hi ha que pensar que els cristians tenen que jugar les cartes i que més pront o més tard canalitzaran les aigües. Arribat aquest moment de corregir tantes faltes i el rei en Jaume s'encontra predispost a reparar-les, a dominar els castells, a les bones o a les males, i a perdonar i rendir-se el pertinent vassallatge. Si meditareu un poc en les noves circumstàncies, rendiríeu el castell sense guerres ni baralles. I si no, capturarem per la força de les armes tot allò que no rendisca per les clàusules d'un pacte. Encara aneu presumint de poder i fortalesa. No recordeu que vau perdre sense remei ni estratègia l'alqueria de les Àguiles. És que no teniu consciència i voleu tropeçar altra volta en esta pedra. Si confieu en aconseguir els propòsits d'eixa idea, demostreu molt poc cervell, perquè els moros de València són més forts i decidits que tot el que s'aparenta segons les últimes pèrdues. Tenim l'ajuda completa de les enxaves dels pobles per a la nostra defensa i la d'alguns personatges cristians perquè s'interessen. Sabem que el rei de Castella és molt amic de l'Alrat i això no li senta bé al rei en Jaume, com és clar. L'interès de Don Alfons per les terres d'esta part arranca de prou arrere des del temps del rei Xallan, quan este rei de València li va tindre que entregar li quedaren d'ella i Xàtiva, just mesos més avant l'elegiren rei de Múrcia. Com este regne és de Castella vassall, Don Alfons considera lligat els drets i obligacions com si foren drets sagrats que tenia en esta zona i els anava reclamant. Concretament reclamava el castell i la ciutat de Xàtiva com a dot de la infanta Violant. I encara que s'aclariren molts problemes embrollats en aquell tractat d'Esmirna, Don Alfons seguís furgant i li busca costonelles al rei en Jaume i a l'Arrat. El que demostra que a voltes s'acata la lletra escrita i es burla l'esperit quan el pacte no convinga. I es busquen les martinganes per a burlar la justícia i per a fer el contrari de tot el que el pacte diga. Tenim tota la raó, per desgràcia per complet, com ho demostra el cas del conveni del Pouet d'Alcalà entre l'Alrat, que és un moro intel·ligent, i Don Alfons d'Aragó, fill del rei en Jaume, i hereu. Allí pactaren els dos sobre diversos castells, que el de Tàrbena i el Po passaven a mans del rei. Seguien sempre del moro, els d'Alcalà i Percutxell, que retindria l'Arrat durant 3 anys solament, el de Tollos, Margarida, Evo, Castell de Castells, Cariola i Gallinera, i transcorrir aquest plaç i distribuir-se el regne per meitat i bonament, el moro s'hi entregaria estos últims jocs també. El que acabeu d'explicar són simplement unes clàusules rutinàries i normals en convenis d'eixa classe.
i s'hauran complit o no segons d'on vinguen els aires, dominen els interessos i giren les circumstàncies. No s'ha complit quasi cap, sense motius ni raons, perquè has d'espirar el plaç dels 3 anys de previsió a la placa que han tirat, promovent de la rebel·lió i apoderant-se de sobte de diversos castells i llocs, com el de Pego i Penàguila, i això és una traïció, perquè ha dut a la pràctica lo dit en certa ocasió, que volia casar els castells del rei d'Aragó, i s'aptitud va anar estenguent-se per les serres i les valls i les viles del contorn. I així en la vall de Roeda han sortit alguns rebrots d'ixes serres tan rovines com són la sublevació, i es demostra, per exemple, en ixe poble i poblaons. Sou un home despreciable, temerari i atrevit al malpensar que les coses que van ocórrer així foren per instigacions baix l'ajuda o el profit d'eixe modo d'Alcalà. Això són calúmnies vils que no podem tolerar i trenquem el compromís de parlar i raonar si aneu per eixe camí. En tal cas, per acabar de no perdre més el temps, que conteste vostre alcaid que s'encontra ahí present a la pregunta en concreta que li fem en un moment, tenint en compte que des d'ara vos trataríem bé, respetant-vos les vides, cases, llengua i religió, les lleis de l'Aljana i les costums, i que vos, personalment, rebríeu en compensació noves propietats i béns, estaríeu predispostos a rendir-nos el castell a vosaltres els cristians que venim en nom del rei. A ningú cristià del món rendirem mai este castell. Moros de la moreria, que sou tan cabuts i sords, com heu rebutjat nostra oferta de pau i de submissió, els cristians ara vindrem a cercar i altres llocs i a aconseguir per la força vostra total rendició, i després n'hi haurà escarment per a tots els moradors i parir captius aquells que s'escapen de la mort. Incestuoses amenaces no volen res ni fan por, perquè són unes bragates sense creient ni raó produïdes per l'orgull. No sigueu tan